El dia de Tots Sants de l'any 1700 moria Carles II l'Embruixat, l'últim rei hispànic de la dinastia dels Àustries. Al monestir de l'Escorial, a prop de Madrid, una pintura recorda les estades que hi feia el devot Carles II. Com que no va tenir fills, amb ell s'interrompia la línia successòria i per això, poc abans de morir, va fer testament a favor del net del rei de França, Felip d'Anjou, que era parent seu per part de pare. Aquest desenllaç no va agradar gens als altres països europeus perquè concentrava massa poder en mans de França i d'Espanya i perquè volien que el tron que quedava vacant fos per a l'arxiduc Carles d'Àustria, nebot del difunt Carles II. Però no se'n van sortir. Com estava previst, Felip d'Anjou, de la dinastia dels Borbons, va ser proclamat rei quan estava a punt de fer els 18 anys, amb el nom de Felip V de Castella i IV de Catalunya i Aragó. Llavors, les potències europees contràries a Felip V van formar l'anomenada Gran Aliança, que agrupava l'imperi austríac, Holanda i Anglaterra. Poc després s'hi van sumar Portugal i Savoia, i tots junts, el 1702, van declarar la guerra contra Espanya, que llavors dominava Sardenya, Nàpols, Milà i Flandes, i contra França. Europa quedava dividida en dos blocs, l'aliat i el borbònic. Començava la Guerra de Successió. La conspiració contra Felip V va arribar fins als voltants de Santa Maria del Mar i del Born, com el carrer Montcada, que llavors era el que concentrava més residències de gent important a la ciutat. Una d'elles era el Palau Dalmases, que ara té el número 20. Aquesta casa la va construir el mercader i cavaller Pau de Dalmases. En aquells moments era una de les més noves i elegants del carrer. Els Dalmases van donar estudis d'arts i de filosofia al seu fill Pau Ignasi, que va viatjar molt, es va submergir en els llibres i va reunir a casa seva una de les millors biblioteques privades de Barcelona. Als salons del Palau, Pau Ignasi organitzava reunions amb els seus amics, un grup de nobles, eclesiàstics i erudits inquiets que al juny del 1700 van fundar l'Acadèmia dels Desconfiats. Es trobaven per recitar versos i escoltar música, i quan va esclatar la Guerra Europea, també per llegir pamflets d'adhesió a l'arxiduc Carles d'Àustria.